tocar un dels punts de connexió del ferri que connecta el que és la comuna de Tisted amb Mors. I se suposa que per aquí cada 20 minuts, imagino, pel que he llegit por ahí, cada 20 minuts ha de venir un ferri a portar vehicles cap a l'altre costat. Però no ho sé, tu, perquè això sembla bastant abandonat, no? Tot? No sé. Esperarem a veure si arriba o no arriba una merda. Perquè allà a l'altra punta està l'altre terminal. El que no veig, perquè estic mig sec, el que no veig és si hi ha algun vaixell, algun transbordador, algun ferri. O sigui que no sé. Em sembla que sí que s'acosta algun tipus d'embarcació, però no sé. Sí que s'acosta una mena com de cosa. Pensava que no, perquè sembla això molt abandonat, però sí, s'acosta aquesta mena com de ferri amb un camió. I pensava que no, però sí que hi ha cotxes esperant, Sí que hi ha cotxes esperant per passar a l'altre costat. Per una bicicleta són 30 corones. Però ara, evidentment, no necessito anar a l'altre costat cap a la illa de Mors, o sigui que no em gastaré les 30 corones. Potser un altre dia. L'altra opció és anar més cap a dalt. Però bé, no necessito anar cap a la illa, o sigui que no l'agafaré. Adéu! Stop vent. Aquí és difícil que pari el vent. El vent no s'atura mai.